Diu que en aquell temps Jesús se'n va anar d'allí i arribar vora el llac de Galilea, pujar a la muntanya i s'assegué. Llavors anà a trobar-lo molta gent que portava coixos, cecs, esguerrats, muts i molts altres malalts. Els van deixar als seus peus i ell els va curar. La gent, en veure que els muts parlaven, que els esguerrats quedaven curats, els coixos caminaven i els cecs hi veien, se'n meravellava i glorificava el Déu d'Israel. Llavors Jesús va cridar als seus deixebles i els digué: Sento una gran compassió per aquesta gent, perquè ja fa 3 dies que no es mouen d'aquí, amb mi, i no tenen res per menjar. I no vull que se'n vagin de junts, no fos cas que defallissin pel camí. Els deixebles li diuen: D'on traurem en despoblat el pa que cal per alimentar tanta gent? Jesús pregunta: Quants pans teniu? Ells li responen: 7 i uns quants peixos. Llavors Jesús va manar que la gent s'assegués a terra, prengué els 7 pans i els peixos, digué l'acció de gràcies, els partí i en donava als deixebles, i els deixebles en donaven a la gent. Tots en van menjar i quedaren saciats. Després van recollir els bocins de pa que havien sobrat i n'ompliren 7 panelles. En aquest evangeli veiem una paraula clau: compassió. Diu que Jesús va sentir una gran compassió per la gent que l'havia anat a veure, per la gent que confiava en ell i esperava l'ajut per que solucionés no només el tema físic, sinó també moltes vegades un tema espiritual, podríem dir, un tema de trobar resposta, no? Jesús, Déu i home, sent compassió per la humanitat. Aquesta humanitat humil, podríem dir, que busca solucions, que no té l'orgull com a bandera, sinó que té la senzillesa i la recerca de solucions com a modus operandi, podríem dir. Jesús, sens dubte, amb aquesta compassió, canvia moltes vegades els interessos terrenals, canvia el xip d'aquells que volen ser deixebles seus. Què vol dir ser deixeble de Jesús? Tenir aquests sentiments, aquestes actuacions, aquesta caritat, aquest amor. I sentir compassió, ben sentida aquesta compassió, doncs, sens dubte, pot ser clau també per la nostra fe cristiana, per portar-la a la pràctica, que al cap i a la fi és l'important. Gràcies per la vostra atenció, que la Mare de Déu també ens ajudi en aquest sentit, en aquest temps d'Advent, a poder tenir aquesta actitud de proximitat amb Jesús, d'anar podent sentir aquests sentiments dins nostre i podent actuar com ell vol. Salutacions cordials.